Bona tarda, companys. Ja són vora les 7 i tenim una visita a una casa de Benavent que us la vull presentar. Us comento, el vídeo des de fora es veu molt fos, però fixeu-vos la llum que tindríeu de dia. Fixeu-vos, justament entrant amb aquest bonic menjador, tenim una habitació. Trobareu una escala per baixar cap a baix a la zona del pàrquing, a dalt a les habitacions, i un menjador grandet, amb accés a la terrassa. A la part posterior tenim un petit quart de bany aseo, una cuina grandeta que s'hauria de canviar una mica els frontals si voleu, per tenir-la del tot actualitzada, i fixeu-vos a la zona exterior. Mireu quina lluna més maca tenim avui. Us comento, teniu aquí aquest bonic pati per disfrutar. I ara us ensenyaré de forma ràpida tot el que tenim a dalt i a baix. Vinga, va, comencem per baix. A la part de baix, baixant les 4 escaletes que hi ha, tenim una zona espectacular on poder aparcar els nostres cotxes, tenir un frigorífic, si es vol una rentadora, tenim el dipòsit de l'aigua, la bomba, un quartet sota l'escala i el foc a terra. Aquí és bastant utilitzat per fer menjador d'estiu, és a dir, tens un aniversari, doncs vinga, te'ls portes cap aquí a tota la família, no t'embruten la casa i ja tens un lloc on recollir l'endemà, o sigui, cap problema. Llavors us comento, l'escalinata, ara els hem ensenyat als nostres clients, els hi ha agradat moltíssim. És una escala feta de fusta, amb acabadets bastant majos, i no és la típica d'obra que a vegades tens parets i confinen bastant, i el que te permet això és que t'entri moltíssima llum i bastant bé. Us comento, la planta de dalt tenim les habitacions amb un quart de bany i una habitació que és petiteta, tipus un vestidor o un quartet, i bàsicament és així. Us comento, quart de bany. Molt gran. Aquí tenim una habitació doble, que es pot utilitzar com a habitació principal, aire condicionat. Tenim un armari, tota una zona d'armaris, i el que us volia ensenyar, una terrasseta a la part d'aquí dalt. És bastant gran, podem tenir una bona taula, cap problema. Tranquil·litat absoluta. Llavors, d'aquí també tenim, aquest és el quartet que us comentava, que està aquí a mà esquerra, que el dia de demà pot ser, per exemple, un quart de bany, o podria ser un vestidor. El tema, tenim aquí l'altra habitació, bastant gran, i tenim l'altra habitació que també fan servir d'habitació principal, diguéssim. Total, tenim 4 habitacions, 3 a la part de dalt i una altra a la part de baix, que és el que normalment busca tothom. Doncs bé, companys, us convido a que truqueu al 973 10 22 86 i us la presentem nosaltres en exclusiva a la nostra immobiliària, Arquitecte 360. Jo soc Marc Oliver i estic a la vostra disposició per comprar, vendre tots els immobles que tingueu i que necessiteu. Ens veiem aviat.